Hola, Club del Vi, us presento el vi blanc del mes de maig. És Serralada de Marina, és un vi de la denominació d'origen d'Alella. La denominació d'origen Alella és una de les clàssiques. Per què? Perquè es va fundar el 1932, juntament la primera amb el Priorat, i són vins de quilòmetre zero que en altres èpoques històriques van tenir molt de recorregut a la ciutat de Barcelona i a poc estan tornant a aparèixer vins d'Alella, petits cellers. En aquest cas, Serralada de Marina és un vi que s'elabora a la vessant nord, a la part del Vallès Oriental, Sant Fost de Campsentelles, a Santa Maria de Martorelles. La zona d'Alella, el seu tipus de terra és el sauló, que és un descompost de la roca granítica. Per tant, ens trobem amb un tipus de terra que no reté tant l'aigua i que, a més, aporta aquestes notes de vegades una mica més minerals, més de pedra. Elaborat amb pansa blanca, varietat local, que en aquesta zona se li diu així, però és la mateixa que el xarel·lo, i és un vi amb un perfil, amb una entrada madura, amb una fruita concentrada, fruita blanca, pera, poma, aquest raïm més blanc, i amb una bona acidesa, amb una bona frescor, i amb un final un punt salí, per aquesta mineralitat que parlàvem. És un vi d'entrada, és un vi del qual podreu disfrutar d'aperitius, de marisc també el podreu gaudir, tot i que potser és una mica madur i necessitaria més marisc cuit, carns blanques, peix. És un vi que ens agrada força, d'un celler petitet i de quilòmetre zero. Llavors ho volem compartir amb vosaltres i ja ens direu què us ha semblat. Salut!